Miquel Amengual i Jordi Amador, els dos porters de l'equip menys golejat de tot Espanya. Són juvenils, però ja juguen i es comporten com a veterans. La veritat és que estem contents, perquè et senyala que se fan les coses ben fetes. No és només feina dels porters. Aquí el mèrit el té d'entrenador, dels convocats i tot l'equip ho guanya. Xifres d'escàndol. Només 7 vegades han hagut de recollir la pilota de la xarxa en 22 partits. 7 gols en 22 partits, pues és una cosa que no se veu molt a les lligues. Nosaltres treballem des del primer atacant fins al porter. Jo he dut 5 gols, en Jordi en du 2. Volem fer un nom en l'esport de futbol i així ho fem. Crec que tenim els dos millors porters de la categoria. I més mèrit encara si tenim en compte que el seu entrenador fa que juguin un partit cada un. Avui ha jugat en Jordi perquè la setmana passada va jugar en Amengual i anem tornant perquè se sentin importants tots dos. Segons a la classificació, per darrere de la penya Raval, la temporada està sent magnífica. Aquest cap de setmana passat, duel entre primer i segon i empat a 0. Una jornada més, porteria imbatuda i nou recitals sota pals, en aquest cas d'en Jordi, amb dues aturades decisives. En Miquel ho va mirar, pacient des de la banqueta. És complicat. Estàs fent feina amb el teu companyero, que també és el teu rival. T'intentes ajudar, però en el mateix temps competeixes. Són molt prescuts, ell té molt bona sortida d'aèria, bloca bastant bé. Tots dos, jo crec que fem bona feina de baixa porteria. I tots dos tenim bon joc de peus, anem bé per a dalt, no sé, som bastant parescuts tots dos. A Son Ferriol poden estar tranquils, la porteria està més que coberta.